homenatge de família abans de començar la primera gala de l'esport al pavelló municipal de Mont-roig del Camp, un esdeveniment que reconeix l'esforç dels esportistes locals i les entitats sense ànim de lucre que fomenten l'esport al municipi. Precisament l'objectiu és reconèixer aquelles persones que porten el nom de Mont-roig i Miami Platja més enllà del municipi, a la dedicació, constància i il·lusió. Bueno, és una idea que portàvem des de ja fa 2 anys, la primera gala de l'esport, la idea que sigui la primera de moltes, i hem volgut amb aquesta primera fer un reconeixement general pues, a tots els esportistes locals que participen i competeixen portant el nom de Mont-roig a tot arreu. Bueno, a mi primer em va sorprendre, però no sé, està guai, no? Que tots els esportistes del poble puguin gaudir d'un dia relacionat amb l'esport. I no res, és molt important aquestes gales perquè pel municipi, perquè la gent, el jovent s'enganxi, i per nosaltres, que o personalment jo porto tota la vida jugant, doncs és com per mi, és com una família, és disciplina, és tot, no?, l'esport, i crec que aquestes gales així doncs, fan que la canalla que hi ha darrere nostra, que són molts, doncs s'enganxin amb aquest esport, sigui futbol, que és el meu, però ciclisme o qualsevol que s'ajusti a la seva. Doncs per mi la veritat que és un plaer, perquè al final que el teu propi poble et reconeixi l'esforç i el sacrifici que fas diàriament és tot un plaer i la veritat que estic encantada. Mont-roig del Camp aposta per l'esport i preveu continuar organitzant més esdeveniments en els propers anys.